Bueno, ja estem així de nou. Espera que se n'han anat bé les vacances. Ja sé que no ho he de casa, però bueno, el que n'hi ha. Bé, doncs anem a continuar i anem a explicar un poquet en què hauria de consistir el desenvolupament de l'activitat que començarem abans de, Nadal, de vacances, de Nadal, que era la de fer el wiki. Ja molts de vosaltres ja heu triat l'autor. Aleshores, del que es tracta ja ara és de començar a treballar aquest autor. Aleshores, anem a veure si podem explicar-vos el que n'hi hauria de fer. Anem allà. Bueno, doncs ja esteu veient la pàgina d'aules, és una cosa que ja hem triat el nostre autor, jo en el meu cas m'he vingut així, i si anem al principi del tot, veieu que jo ja he dit que jo anava a fer la pàgina del wiki de Chopin, de Frédéric Chopin. Aleshores, el següent que he de fer és anar-me'n a veure al foro, no, a compositors de romanticisme, que és la wiki, i així vegeu que en concret Chopin ja l'he creat, val? Si no l'hagueren creat estaria en roig, val? I en el moment en què jo entrara així, me diria que si vull crear una pàgina nova, jo li diria que el nom de la pàgina seria el compositor que fica, li donaria a crear pàgina i a partir d'ahí començaria a treballar. En principi, en el format que fica per defecte, que és l'HTML. Bueno, entra a la meva pàgina de Chopin i veureu que està en blanc, d'acord? Simplement havia ficat això per a crear-la i ja està. Val, què he de fer jo ara? Pues el primer que he de fer és cercar la informació del compositor. Si vosaltres teniu oportunitat de tindre informació de primera mà, perfecte. I si no, pues la pàgina de referència en principi, jo el consell que vos dono és que aneu a la Wikipedia, perquè informació així no ho tindré per a parar un carro. Val? Doncs, evidentment per informació no va ser. Aleshores jo el que tinc que fer és veure el que n'hi ha, veig que generalment van a parlar-nos en principi de la biografia, és a dir, de la vida i miracles dels autors que han triat, val? Després es parlaran de la seva música i finalment hi ha una sèrie de referències externes que ens vindran molt bé a l'hora de ficar la part audiovisual, bé siga imatges, bé siga vídeos, etc, etc, etc. Val? Bueno, què és el que passa si jo faig lo típic? Seleccione tot, me ho emporte a la meva, o sigui, jo anem a copiar, me ho emporte a un Word. Bueno, pues així tenim un Word, val? En tota la informació de la Wikipedia són 36 pàgines, això és infumable. No n'hi ha 10 que vaig a llegir o sigui, això. Aleshores, el nostre treball ara, primer que res, és resumir això. Jo he agafat primer la part de la biografia, anem a anar a poc a poc, val? I la pegat així, i encara aixina, són 16 pàgines. Consell, elimineu tot el que siguin imatges. Ja tindrem temps després de ficar alguna fotografia, però elimineu fotografies, peus de pàgina, val? Anem eliminant. Això és un procés un poquet tediós, ja ho sé que és un poquet tediós, però n'hi ha que fer-lo. Seguisc, vaig eliminant coses. Bé, ja tenim fet el primer resum, s'ha quedat una pàgina aproximadament. El seu seria que la biografia ocuparà com a molt una pàgina i després el resum de la seva música i de més pues, ocuparà una altra pàgina. De moment he fet únicament la biografia, val? I com veieu sí que és veritat que encara n'hi ha moltes coses així que corregir. La primera, intentem uniformitzar el format, val? Anem a ficar el text així al principi, disculpeu. Anem a agarrar, per exemple, l'àrea, a mi m'agrada més la calibri. Després, això de totes formes, quan li passem a la pàgina web canviarà, val? I el que sí que seria important seria que li llevarem a tot el color, val? I també li llevarem els... Este ja fet. No, així tenim encara algunes cursives. Les llevem totes, val? Fiquem el paràgraf en sencer. I ara el que tocaria seria fer la traducció. Respecte a la traducció, estaria molt bé que la fereu vosaltres, val?
Però si no la voleu fer vosaltres, sempre teniu l'opció de ser un traductor. És a dir, jo ara, per exemple, vinc ací, li dono a traductor valencià, i podem agarrar el de la Generalitat, el de les províncies, el de Levante, anem a veure si funciona bé el de la Generalitat, si ara no hi ha molta gent. Bueno, doncs jo m'agafaria els paràgrafs, possiblement no vos capiga tot d'una, doncs agafem la meitat, per exemple, el portem ací i li diguem que ho traduïsca. Important, una vegada el tenim, si en tornem ací, creem un document nou de text i ja el tenim en valencià. Ojo, cuidado, que ací sempre n'hi hauran alguns aspectes que hi haurà que repassar, d'acord? N'hi hauria que llevar, per exemple, vegeu que ací fa coses rares, d'acord? I és possible que alguna paraula, a l'hora de fer la traducció, no quede bé. Bé, veureu que tot em veig en subratllat, i és perquè l'idioma, evidentment, està en castellà. Aleshores, si voleu que no vos isquen les esteles, no diríeu. Els errors d'ortografia, aneu a anar a revisar i canviar l'idioma de la correcció. En aquest cas, on no n'hi ha valencià, n'hi ha que ficar català, val? Però ja veieu que ahir ja sí que la cosa canvia. N'hauria que llegir, tindria que llegir tot, recordeu que només n'hi ha una meitat, doncs ara jo m'aniria per la segona meitat, la seleccione, me'n torne ací, li dono a traduir, i la traducció l'agafe, me la fique ací, i torne a insistir, ara caldria, fer la tasca, perquè a mi m'agrada sempre ficar-lo així, de rellegir-se-ho, corregir allò que estiga incorrecte, tant ortogràfica com sintàctica, ment, inclús semànticament pot ser alguna paraula que s'hagi traduït per un significat incorrecte, d'acord? I una vegada fet això, de moment, el que tindríem que fer és agafar tot això, i se vindríem a la pàgina del wiki que tenim ací, m'asseguro que és la meva pàgina important perquè hi ha hagut algú que ja m'ha borrat la pàgina inicial, és a dir, jo si vaig a fer la versió de Chopin tindré que veure que si la pàgina de Chopin li dono a editar i ací baix pegaria el que seria el contingut. Val? Evidentment, perquè els canvis se guarden, li he anat a guardar i novament estaria bé que li picara una llegida per comprovar que està tot correcte. Veieu que n'hi ha coses que n'hi ha que canviar, però jo li he d'anar a editar i allò que no estiga bé, sembla que estigui una soltesa. Entonces, no feu lo de les negretes en el Word perquè després es tradueix mal. D'acord? En George Sand també havia fet emigré. Bueno, de moment ho vaig a deixar així, val? L'objectiu ara és este que vos he dit, és dir que editeu la vostra pàgina i feu el resum de la informació que vulgueu afegir en ella i fiqueu el text. Deixeu per un altre vídeo el que seria l'explicació de com ficar imatges, com ficar hipervincles, com ficar accés a vídeos de YouTube, etc. Recordeu-vos de donar-li a guardar.
penseu que ja queda una cosa prou asseada. En fi, ho deixo per així. Seguim en contacte. Un abraç ben fort.